bona nit. En nom de la Fundació Festa Major de Gràcia us donem la benvinguda a l'acte de presentació de la samarreta de la Festa Major d'enguany, la Festa Major de Gràcia 2015. I ara sí, tot seguit les autoritats canviaran la vella samarreta de la Festa Major 2014 per la nova d'aquest any i que serà el símbol de la Festa Major 2015 que comença a caminar ja mateix. Bon vespre a tothom. Vull aprofitar el dia d'avui per donar la benvinguda al nou regidor de Gràcia i al seu equip. Per mi el dia d'avui és un dia d'agraïments. És un dia d'agrair a tota aquella gent que fa possible la Festa Major. Tothom és imprescindible, totes les peces són bàsiques perquè aquesta Festa Major funcioni, però que no oblidi ningú que sense els carrers i places guarnits la Festa Major no existiria. Bon vespre a tothom. Vull agrair la recepció tan acollidora que m'ha fet la Vila de Gràcia. Avui fem un pas més, no? Coneixem la samarreta, deixar-los tot preparat per aquest moment importantíssim de l'any. Jo crec que és aquí, en aquests moments, no? Que realment veiem més clar que mai el que és una feina, però, que es porta fent des de gener. És a dir que vull, això sí, agrair a tot el personal del districte, a la memòria del CAP, uns dies inoblidables. Moltes gràcies. La plaça del Folk del Centre Artesà Tradicionarius. La plaça del Swing amb l'Orfeó Gracienc. L'Espai Joanic. Tasta Gràcia al Cargol Graciós. A la Marta Clos, que la tenim aquí davant, que és l'autora del cartell guanyador. Moltes gràcies a tots per haver vingut i no marxeu.